Mira, el posem aquí sota. Les vacances de Nadal al Ripollès han propiciat propostes infantils variades. A Sant Joan de les Abadeses, la Biblioteca Josep Picola ha realitzat les darreres activitats de dinamització d'aquest primer trimestre amb un balanç molt positiu. No només es pretén fer activitats de dinamització a la biblioteca adreçades a l'alumnat, sinó també a gent adulta, a joves i a franges diferents. Amb la qual cosa, doncs, aquest trimestre ha tingut molt bona acceptació. Això ha fet que gent que no venia a la biblioteca doncs, s'hi ha apropat perquè hi ha hagut alguna activitat que ha estat del seu interès. També ha propiciat que es fessin més carnets dels que hi havia. I per altra part, una de les activitats que està molt i molt ben valorada és que els nens de l'Institut Escola Mestre Andreu doncs, hi venen de manera habitual. El segon trimestre d'activitat a la Biblioteca Sant Joanina arriba també ple de propostes. En destaquen el taller d'escriptura creativa per adults, el taller infantil sobre igualtat de gènere o l'activitat de cançons i contes tradicionals en anglès. També hi ha hagut animació pels infants de Ripoll durant aquest cap de setmana. Ha estat una festa nadalenca ben animada gràcies al grup Els Atrapassomnis. Aquesta festa és una festa de Nadal, per celebrar una mica el Nadal amb els més petits. Ja fa anys que es fa, però des de fa 2 anys que amb la comissió infantil hem començat a fer activitats, doncs l'hem fet una miqueta diferent. El balanç de la festa celebrada a la Salou del Graells fa que la comissió de festes infantils ja pensi en una nova edició l'any vinent.